Hola, vaig a fer un tutorial sobre com instal·lar Jamulus en un ordinador que no tingui ni tarja de so ni tingui micròfon, és a dir, que només tingueu, per exemple, un portàtil o un ordinador de sobretaula, per exemple, amb una webcam. El més important de tot, d'entrada, sobretot, és tenir l'ordinador connectat mitjançant un cable Ethernet. És aquest cable d'aquí, com podem veure. Aquest cable va directament al router. Per tant, molt important no connectar-ho per Wi-Fi. També seria important, com ja us he comentat, sempre tenir un micròfon. Jo aquí en aquest cas estic utilitzant un micròfon, una gravadora Zoom, i el faig servir com a micròfon sobretot per tindre una mica més de bon so per fer el tutorial. Però realment no és necessari per fer les proves i perquè pugueu intentar fer funcionar Jamulus. Amb el micròfon de la càmera o el que porta incorporat al mateix ordinador en teniu prou. El primer que haurem de fer, òbviament, és dirigir-nos a la pàgina de Jamulus. Posem al buscador a Google, per exemple, Jamulus, i ens redirigirà a aquesta pàgina, que és per baixar-nos el programa. S'haurem de descarregar Jamulus, per una banda, i també s'haurem de descarregar, si no tenim tarja de so externa, els drivers ASIO4ALL. Podem baixar tant els beta, que són els que encara estan per testejar, o els ASIO4ALL, la versió 2.14. Aquí també ens explica com es configura, etc. Però de fet és molt senzill. Per tant, en pic tinguem el Jamulus baixat, el programa i els ASIO4ALL, veurem com els instal·lem. Bé, ja he baixat el Jamulus, el 3.8.1, que és l'última versió, i també he baixat els drivers a les ASIO4ALL. Per instal·lar els drivers ASIO no té cap més problema, és només fer doble clic, seguir instruccions, siguiente, fins que queda instal·lat. No veurem res, no veurem cap programa ni res, sinó que són uns drivers que se'ns col·loquen dintre l'ordinador per poder-los utilitzar com a tarja de so. I aquí tenim el Jamulus. Per instal·lar el Jamulus farem doble clic al programa, li direm que sí, que permetem que ens faci canvis i, òbviament, el posem en espanyol, siguiente, acceptes i l'instal·lem en el directori per defecte. Esperem a que s'instal·li. Això porta molt poc temps. I un cop el tinguem instal·lat, veurem què tenim que fer. Ja quasi que està. Al final tarda una miqueta, és l'últim pas que tarda una miqueta més, quan arriba aquí, i ja el tenim. Aquí ens diu executa o crea l'accés directe a l'escriptori. I ara, de moment, com que no el vull executar encara, li diré que no, però que sí que em crea l'accés directe a l'escriptori. Per tant, acabo. I ja el tenim aquí, l'accés creat. Abans d'engegar el Jamulus, el que farem serà unes comprovacions de que tot el sistema de so el tenim correctament. És molt important saber que el Jamulus funciona a 48.000 Hz, no pas a 44.000 com 44.100, que són la majoria de programes amb qualitat de CD. Aquest funciona a 48.000 Hz, el que ens dona una millora de so. El primer que farem serà anar aquí a Windows, a Inicio, li donem a la rodeta de configuració i buscarem el sistema, sonido, i ara aquí veiem ja quin és el dispositiu de sortida que tenim. Jo en aquest cas, com que tinc el portàtil, li estic donant els altaveus que tinc a l'ordinador, al portàtil. El volum en general, s'assegurem que tingui bons volums. L'entrada de micro, en aquest cas jo, i com us he dit abans al principi del vídeo, estic posant el micròfon 2, aquest, el de Zoom, que tinc extern, però vosaltres probablement hauríeu de posar aquest, el micròfon Realtek High Definition Audio, que és el que porta la placa base, o bé el que tingui, aquest és per exemple el de la webcam, el micròfon de la webcam. Per fer les proves, amb qualsevol micròfon en teniu prou. El que passa és que, esclar, farà molt més soroll i la qualitat de so serà molt dolenta. Per això us encoratjo a que compreu, com a mínim,
un micròfon USB, com ja us he detallat amb els diferents documents que us he posat. Aquí veiem que estic provant el micròfon, òbviament tinc senyal, tinc bona senyal, i aquí hi ha preferències avançades de so. Si anéssim, tenim més coses per mirar. Òbviament està tot, en principi, tot predeterminat. Podríem canviar-ho, però no tinc per què. Per tant, aquí m'interessa tal com està. D'acord? Per tant, veiem que això està correctament. Encara una cosa més que us volia comentar. Dintre de la mateixa pestanya, torno a anar a configuració, a sistema, i ara sonido. Si anem aquí a panel de control de sonido, és on s'assegurarem de que tot el que tenim a l'ordinador, per exemple, jo faig anar els altaveus, com he dit, veus que està senyalat, amb el botó dret del ratolí li donarem a propietats i opcions avançades. Això és només per assegurar-nos, veieu, que estic a 48.000 Hz, no pas a 44.000. D'acord? Per tant, això és molt important que estigui així. El provem, veiem que funciona, se sent la campaneta, per tant, va bé. Acceptaríem aquest i anem veient totes les altres coses que tenim. Per exemple, per gravar, en aquest cas jo utilitzo un micròfon H2N, per tant, vosaltres utilitzaríeu el que tingueu, aquest, que seria el micròfon de l'ordinador, o el micròfon virtual de la cam, el que tingueu en aquest moment. D'acord? Bé, una vegada s'hem assegurat d'això, ja podem començar a engegar Jamulus. Acceptem, tancarem aquí i ja estem preparats per el proper pas. Molt bé, per veure com funciona Jamulus hem d'entendre que és un lloc, és un programa en el qual hi ha una sèrie de servidors que estan dispersos arreu del món, hi ha a tot arreu, i nosaltres ens hem de connectar a un servidor. A un servidor vol dir que tots estiguem al mateix lloc, és com si estiguéssim a la mateixa habitació per poder parlar o tocar junts, o en aquest cas comunicar-nos. Jamulus, a part d'aquest icona que ens ha creat, que és el programa en si, si anem aquí a Inicio, veurem que si busquem Jamulus, o si l'escrivim Jamulus directament aquí, escrivim per a buscar, veurem que ens ha creat també una altra icona que és per crear un servidor propi nostre. Anem a crear-ne un nosaltres. Li donem doble clic. El primer que farem serà crear, per exemple, en aquest cas jo li he posat el nom, demo servidor, li podem posar el nom que vulguem, la ubicació on estàs, si volem, la regió i el gènere. Això és important per saber, hi ha diferents gèneres de música. Hi ha gènere jazz, clàssic, coral, rock o aquests tres que són estàndards. I el servidor el podem fer o bé públic o no. És a dir, si el fem públic ens sortirà la llista de servidors i si no, doncs no el podria ningú. Hauria de ser públic perquè tothom el pugui trobar. D'acord? Ja el tenim creat. Minimitzem la pantalla. Molt bé. Aquí m'està dient que ja el tenia en marxa, per tant m'avisava. Quan posem en marxa el nostre servidor, el tenim que minimitzar perquè no ens quedi allí en pantalla i llavors el podem sempre tornar a veure anant aquí a la cantonada dreta de la pantalla on posen mostrar icones ocultes. Si fem clic veurem que tenim diverses icones, entre elles està la del servidor Jamulus, que és aquesta rodoneta d'aquí. Fent clic amb el botó dret del ratolí podríem sortir, ocultar-lo o obrir-lo. Per tant, si no sabem on està, pensem sempre que està aquí, a la cantonada dreta inferior, mostrar icones ocultes. Molt bé. A continuació farem doble clic al Jamulus i anem a veure com ens podem connectar. Se'ns obre el programa, això ho podem fer més gran, més petit, com vulguem. A veure, anem per parts. El programa exactament el primer que necessitarem serà fer una configuració, és a dir, configurar perquè funcioni. Apretem el botó configuració i se'ns obrirà aquesta pantalla.
veiem que hem de posar aquí com a dispositiu, en tindrem, jo en tinc diversos perquè tinc una altra targeta de so externa, tinc drivers virtuals, una taula de so virtual, per tant, no utilitzo aquest, però és molt important que utilitzem sempre els drivers ASIO. En aquest cas recordem que han baixat els ASIO for All, per tant, li donarem els ASIO for All i configurarem els drivers, aquest seria, jo l'he posat perquè me funcionin amb la meva targeta del portàtil, i en principi no he tocat res, és a dir, l'únic que he mogut és el tamany del buffer, l'he posat una mica, veieu que això es pot moure. És a dir, com més baixes siguin les mostres, menys latència, és a dir, menys retard tindrem quan toquem. De vegades, si la poses massa baixa, el que fa són molts sorolls i molt de clipejos i coses rares. Llavors, quan sentim massa sorolls o que no se sent bé, aquest buffer, el tamany del buffer, l'hem de fer més gran. Ja veiem que posa com més cap a l'esquerra, latència més baixa, però, òbviament, hi poden haver més fallos. Per tant, això dependrà del vostre ordinador, que sigui més o menys potent perquè vagi bé. Jo, en principi, ho deixo ara a 96. Si veig que me fa sorolls, doncs ho canviaré. Molt bé, això ho tanco. Els canals d'àudio. En principi, se suposa que tocarem només amb un micròfon mono. Per tant, el que farem és entrada mono i sortida estèreo. Òbviament també ho podríem posar amb entrada mono i sortida mono, o entrada estèreo si tinguéssim un parell de micròfons estèreo. Jo en aquest cas, com que faig utilitzar ara mateix el Zoom, doncs faré l'entrada mono i sortida estèreo. La qualitat d'àudio jo recomano que sigui alta, però si veieu que fa molts sorolls, doncs la poseu com a normal. El retard de buffer el pots moure també, és a dir, com més baix sigui això, millor, però si veiem que automàticament se'ns posa 5,33 o a 10,67, vol dir que l'ordinador no pot amb tot el procés i per tant posa una miqueta més de mil·lisegons de retard. I en general aquí els buffers també els deixo activats. Això també és el mateix, si veiem que quan ens connectem amb una sala fa soroll o ens canvia el botó això del jitter, això és el jitter, que veurem que no se'ns queda verd, sinó que se'ns torna groc o vermell, llavors els podríem moure nosaltres traient a l'automàtic i posant-los més amunt o més avall. Com més amunt, menys problemes tenim de so, però òbviament cada vegada tenim més latència. Per tant, jo en principi el deixo amb automàtic. Aquí a mi perfil és on li donem el perfil, és a dir, doncs, per exemple, jo sempre em dic Javi Clarinet a tot arreu, quan toco en aquests llocs. Aquí pots posar l'instrument que toques, en aquest cas jo posaria que toco el clarinet, busques aquí el clarinet. El país, la ciutat, si volem, doncs hi posaré que és Valls, entre parèntesis Tarragona, perquè la gent de fora sàpiga on estic localitzat. I aquí el nivell d'habilitat. Jo, per exemple, no ho poso perquè, no sé, no m'agrada ni posar si soc principiant, intermig o expert. Vull dir, depèn sempre de contra qui te compares. Per tant, el millor és no posar res. Això seria el color de l'esquin, o sigui, pot ser fosc o normal, o compacte. És a dir, són diferents maneres de veure-ho. A mi m'agrada el fosc, per tant poso fosc. I l'idioma espanyol, i ja està. I això no toco res més. A la configuració d'àudio ja l'hem vist, i la configuració avançada és només, per exemple, aquí sí que m'agrada en lloc, el nivell de cliente nuevo vol dir el volum que tindrà quan entra una persona nova. Jo en vez del 100% normalment poso el 70%, perquè a vegades entren amb volúmens molt alts i molesta els auriculars. Augmento d'entrada, en principi no n'hi poso res, no li toco res, i protecció contra realimentació la tinc activada per defecte. El paneig hauria d'estar al mig, d'acord? I ja està. El paneig vol dir si sona a la dreta o sona a l'esquerra. És a dir, si el so ara mateix estaria centrat. I ja el tenim, doncs, configurat, en principi. No cal tocar res més. Ara ens hauríem de connectar amb un servidor. Recordem que n'hem creat un, per tant, anirem a connectar,
I el servidor, fixeu-se que jo l'he fet a clàssic, Género Clásico. Per tant, anirem a Género Clásico i aquí ja veiem el servidor, demo servidor, que l'he creat jo, Valls, Tarragona, Espanya. Veiem que el temps de ping és pràcticament nul, perquè, òbviament, el servidor està a casa meva, per tant, tinc molt poca latència, i la gent que estigui a prop meu se podrà connectar amb molt baixa latència. Anem a connectar-nos. Bé, ja veiem que ara ja estic sortint el so, m'està sortint també per aquí, per al Jamulus. Com us he comentat, recordeu que no és un bon so perquè estic utilitzant el micròfon intern de l'ordinador, amb la qual cosa, si teniu un micròfon USB o una tarja de so, moltíssim millor. Però per fer les proves i per veure com funciona ja en teniu prou. Veieu que aquí el nivell de senyal no ha d'arribar mai al vermell, d'acord? I aquí tenim una mica de reverberació, per posar-li al micròfon que soni una mica de reverberació, li pots posar. Aquí seria el panorama, és a dir, si volem a la dreta o a l'esquerra, en recordem-se'n que abans ho hem deixat al mig, si fas doble clic queda al mig, i el volumen lo fort que surti. Això seria, si ens volem mutejar, si apretem la gent, ens mutegem nosaltres mateixos, és a dir, no ens sentim. Si nosaltres volem mutejar-nos, és a dir, callar perquè els altres no ens escoltin, hem de dir-li a silenciar-me jo. Veieu que ara diu, otras personas no te escucharán. No és el mateix que si et muteges tu. L'important és quan entres en una sala, per no molestar, és entrar amb el silenciar-me jo. D'aquesta manera no fa soroll fins que tu no et treus el silenciar-me. La configuració ja ho hem vist, i aquí on posa xat, si li donem clic, veurem que se'ns obre un quadrat que és per poder xatejar amb la gent. Aquí podríem escriure i la gent doncs te saludarà, val? O parlareu, o fareu el que sigui, o envies, etc. Bé, intentarem connectar-nos en algun servidor per a veure si podem escoltar com s'escolta, com se sent. El primer que tenim que fer és, com us he comentat abans, silenciar-nos de forma que quan entrem al servidor no molestem a la gent que està tocant o està parlant o estiguin fent el que sigui. Connectem-se. Per connectar, anem aquí a connectar, sortiran els gèneres, en recorda't que hi ha 3 gèneres, després rock, jazz, clàssic i coral. Per tant, ens connectarem, per exemple, al gènere primer. Aquí veiem que hi ha un saxofonista. De moment anem amb algun altre que hi hagi més gent. Mira, aquí, per exemple, tenim a Sydney, Austràlia, a l'altra punta del món. Hi ha un grup de 4 persones, podríem connectar-nos amb ells. Fem doble clic al seu servidor. Ens sortirà el xat perquè puguem parlar amb ells i ja podem escoltar com estan tocant. Si es fixeu, jo surto matejat de forma que no m'escoltin i jo també no em senti el retorn. I aquí podem sentir cada persona com està parlant. Pots pujar, baixar els volúmens en cada un d'ells, d'acord? Si aquí, per exemple, vols moure-ho, o pots canviar el panorama, és a dir, que surti més a l'esquerra o més a la dreta, per canviar el tipus de sonoritat. Aquest, per exemple, és el cantant, ho veiem? Podem posar més fort. Aquest veus que l'he posat el panorama cap a la dreta, aquest cap a l'esquerra, per moure una miqueta més. Però veiem que estan a l'altra punta d'Austràlia, estan a l'altra punta del món, estan a Austràlia, i se sent força bé. El hill step was laced with kerosene. Yours was kitchen clean. Everyone stopped and stared at the Technicolor Malibu. Desconnectem. Els deixem que s'hagin i anem a connectar-nos amb algun altre per provar-ho. Aquí, per exemple, mira, Holanda n'acaba d'entrar un bateria, a veure si està tocant. Bé, amb aquest tros m'han capat el vídeo per qüestió de drets d'autor. Es veu que el bateria aquest estava tocant
una peça que tenia drets i per tant m'han tallat el vídeo. I bé, l'únic que volia ensenyar amb aquest tros és que m'estava entrant en un altre servidor on la latència aquí és més baixa i estava explicant que com més baixa sigui la latència, doncs, òbviament millor podrem tocar perquè anirem més en conjunt, és a dir, com més a prop estigui la persona amb la que s'estem connectant, doncs millor. Abans hem connectat amb uns d'Austràlia, aquests ja són d'Europa, per tant va més a prop. Després també deia que com millor sigui l'ordinador, òbviament millor anirà tot i millor se sentirà tot. Connectem amb un altre. Anem a veure. Aquí tenim, mira, un altre que està aquí a Tailàndia, un altre guitarrista. Anem a veure què tal, si ens podem sentir-lo. Ens connectem al servidor on està ell, ens surt sempre al xat i s'hem connectat però acaba de marxar justament. Vale, doncs res. Desconnectem, anem a veure si hi ha algun altre amb un altre gènere, que és una hora molt d'hora, per tant ara és difícil que hi hagi gent connectada. A veure, aquí el rock, per exemple. Aquí tenim a Alemanya un parell una guitarra, a veure si hi ha algun jazz. Bé, ara mateix hi ha molt poqueta gent, per tant, ja com podem veure està tot buit. De totes formes ja tenim una bona idea de com té que sonar. Recordeu que si teniu algun dubte o algun problema em podeu escriure un mail al Google Classroom i podem fer una videoconferència, us ajudaré, us ensenyaré coses i a veure com ho podeu connectar perquè vagi bé. Recordeu que com millor sigui el micròfon, més bé ho sentireu. Com més bona sigui l'ordinador, millor ho sentireu. Com millor tingueu la fibra òptica per connectar-vos a internet, millor ho sentireu. És a dir que, per provar-ho, de totes formes, amb això ja en tenim prou.